Les graderies reconstruïdes de l'Amfiteatre de Tarragona no s'enderrocaran. L'Ajuntament ja té l'informe que n'avalua l'estat i descarta tirar-les a terra, tot i la important fissura que s'hi va detectar. La intenció és poder-les reobrir en el termini d'un any. Noves mesures per evitar el col·lapse circulatori a la part alta de Tarragona en les entrades i sortides al col·legi L'Estonac. Entre d'altres decisions, s'implantarà un espai a fora de la muralla al passeig de Sant Antoni per poder acomiadar els nens i nenes. El director de Dau Tarragona, Ignasi Canyaveral, és el nou president de l'AEQT, la patronal de la química tarragonina. Entre els reptes que es marca, mitiga els efectes en la indústria de l'escalada de preus que estem vivint. Coneixerem com serà el cartell de la Festa Major de Sant Joan de Valls, que se celebrarà del 20 al 25 de juny. El protagonisme és pel tomb del poble. Hi apareixen els elements del Seguici, els Xiquets de Valls i espais del centre històric. I en esports, Berni Álvarez continuarà un any més a la banqueta del Club Bàsquet Tarragona. L'entitat i el tècnic han arribat a un acord per fer possible el 13è curs seguit com a tècnic de l'exjugador, que preveu conservar bona part del grup que va disputar la final prèvia a la fase d'ascens a l'EP Plata. Són els titulars d'aquest dimecres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Les graderies reconstruïdes de l'Amfiteatre de Tarragona es mantindran després que l'estudi encarregat sobre el seu futur determini que no és necessari l'enderroc. En declaracions a Tarragona Ràdio, el regidor de Patrimoni, Armand Pinedo, s'ha mostrat confiat que en el termini d'un any aquesta graderia es pugui reobrir al públic. Les graderies reconstruïdes de l'amfiteatre no aniran a terra i es treballarà per a refer la seva estructura, afectada per una important fissura. Així ho ha anunciat en declaracions a Tarragona Ràdio el regidor de Patrimoni, Armand Pinedo. Pinedo ha fet públics els resultats de l'estudi encarregat pel consistori el passat mes de novembre per a conèixer l'abast exacte dels problemes estructurals que pateix la part de l'amfiteatre reconstruïda als anys 60 i 70. En el moment de conèixer aquestes deficiències, el consistori es va plantejar enderrocar-la, però segons aquests darrers estudis, es pot gairebé afirmar que es mantindrà. En un parell de mesos s'espera tenir el projecte per a cosir l'esquerda i posar-hi solució, uns treballs que s'allargaran entre 3 i 4 mesos i en una actuació global que podria acabar en un any. De moment, la imatge d'aquesta part del monument continuarà presidida per la bastida que li fa de suport, que té un cost de 30.000 euros anuals. El que ja està reobert és l'accés a la Torre dels Escipions, que recordem es va tancar fa un mes després que patís l'impacte d'un llamp que va provocar una important fissura en aquest monument. Després de l'incident es va protegir la zona per preservar la seguretat dels visitants davant de possibles despreniments. Ara, des del Museu Nacional Arqueològic, el que s'està fent és veure quins treballs s'han de fer perquè no hi hagi cap més afectació. Obrim crònica política. El nou govern d'Altafulla ja s'ha repartit les competències. Qui farà què? Un govern que també estarà com l'anterior en minoria. El regidor no adscrit tindrà funcions, tot i que no les podrà assumir oficialment. L'equip de govern de Montse Castellarnau ja té totes les funcions repartides. L'alcaldessa assumirà les àrees de seguretat, serveis municipals, personal, festes i joventut. Pel que fa als regidors, el nou cartipà situa Maria Luisa Méndez Vigo, primera tinent d'alcaldia, i Francesc Ferrer, segon tinent d'alcalde. Els dos són els que tindran més responsabilitats. S'ha volgut recuperar una distribució similar a l'escollida per Alternativa Altafulla quan estava al capdavant de l'Ajuntament. Hem intentat respectar els que ja havíem estat regidors en anteriors mandats, doncs l'afinitat, diguéssim, de les nostres àrees, les que havíem portat, perquè ja tens una experiència adquirida al llarg dels anys. En aquest cas, amb el Héctor López Bofill, que és el que farà govern juntament amb nosaltres, ha sigut una miqueta de negociació. S'ha quedat una àrea que volia portar jo, que és cultura. A més de cultura, López Bofill agafarà les regidories d'ensenyament i esports. Méndez Vigo assumirà les d'urbanisme, habitatge, medi ambient, participació ciutadana i polítiques feministes. Francesc Ferrer, hisenda, salut, transparència i accés a la informació pública, comunicació,
administració electrònica i protecció animal. Jaume Sánchez serà el tercer tinent d'alcalde i dirigirà comerç i turisme. Les carteres de benestar social, gent gran i salut recauran en el regidor Xavier Rofes, que si bé no podrà assumir-les directament i de manera institucional, per la seva condició de no escrit, n'executarà les principals funcions. Ell anirà, farà les negociacions, tindrà les reunions, mirarà les instàncies i farà tota la gestió, diguéssim, d'un regidor, però no té signatura, evidentment no pot decidir res oficialment per escrit, llavors... Per això la titulació d'aquestes regidories específiques les tindrà el Francesc Ferrer. Finalment, Natàlia Sanz, d'Ara Altafulla, es mantindrà a l'oposició tot i haver donat suport a la moció de censura. D'aquesta manera es tractarà d'un govern en minoria. L'Ajuntament descarta un ple extraordinari per donar compte del nou cartipàs, que s'oficialitzarà davant la resta de membres de la corporació en el ple del 30 de maig. L'Ajuntament de Tarragona implantarà noves mesures per evitar el col·lapse circulatori que es produeix a les entrades i sortides del col·legi L'Estonac, situat en plena part alta. S'habilitarà una zona fora de muralles al passeig de Sant Antoni per poder acomiadar els nens. Hi haurà, però, més novetats. La regidoria de mobilitat de l'Ajuntament de Tarragona s'ha reunit recentment amb la direcció i representants de l'AMPA del Col·legi L'Estonac per articular noves mesures a fi de millorar la mobilitat de la zona en les entrades i sortides del centre educatiu. Fruit d'aquest diàleg, s'ha proposat crear una zona de petó i adeu fora de les muralles al passeig de Sant Antoni. Les famílies podran aparcar en aquesta zona delimitada de forma reservada un espai que durant la resta del dia funcionarà com una zona blava. Pel que fa a la plaça de la Pagesia, es continuarà permetent l'aparcament de les famílies de les criatures que assisteixin a l'escola Bressol i a Infantil, a banda de les places de Petó i Adeu del carrer Sant Pau i les que s'han creat davant mateix de l'escola. Amb aquestes accions es vol treballar conjuntament per millorar la mobilitat de les famílies amb equilibri amb la seguretat i la mobilitat dels veïns de la zona. Ja hi ha obres, és al carrer Canyelles de Tarragona, unes obres que avancen per convertir aquest espai del centre de la ciutat en una zona per a vianants. Com veuen, ja s'ha tret tot el que era l'antiga calçada i les obres avancen a bon ritme en aquesta artèria principal del centre de Tarragona. La previsió de l'Ajuntament és que a l'estiu, cap al mes de juliol, aquestes obres ja puguin haver acabat. Marxem ara cap a Valls per fer balanç, perquè avui ha fet balanç, com dèiem, l'oficina d'habitatge. Recupera els nivells d'activitats previs a la pandèmia. Augmenta el volum d'usuaris atesos i també la tramitació d'ajuts. Durant l'any passat, el 2021, a Valls es van concedir més de 500.000 d'euros en ajuts públics d'habitatge. L'Oficina Local d'Habitatge de Valls va atendre durant l'any 2021 gairebé 5.500 persones, el doble que l'any de la pandèmia, el 2020. És un indicador que serveix per constatar la recuperació de l'activitat. Fins i tot, l'increment d'usuaris supera les xifres del 2019, és un 17% superior. El repunt postpandèmic es representa també amb el nombre d'expedients tramitats d'ajuts al lloguer, 411, la xifra més alta de la història del Servei Local d'Habitatge de Valls. En total es va gestionar la concessió d'ajuts per un import superior al 500.000 d'euros, un 5% més que el 2019. Ajuts finançats majoritàriament per la Generalitat, però també per recursos propis de l'Ajuntament. Aquest ha concedit 53 subvencions a propietaris que tenen el seu pis a l'oficina local d'habitatge per un import de 12.000 euros i 14 ajuts al pagament de lloguer per un import de 7.500. Durant l'any 2021 es van atendre 123 sol·licituds de pisos, es van supervisar 117 contractes i se'n van realitzar 36 de nous. Actualment l'oficina local d'habitatge de Valls gestiona 136 pisos que destina a lloguer. Els propietaris que aporten els seus pisos gaudeixen d'un seguit d'avantatges, com ara l'assegurança gratuïta o bonificacions a l'IBI. La nostra filosofia és intentar anar augmentant el parc d'habitatge que gestionem per poder oferir uns habitatges amb uns preus de lloguer més econòmics que els preus de mercat. I aquests preus de lloguer els podem oferir per tot això que us he dit, pels incentius que els fem als propietaris, pels descomptes que tenen els propietaris en tributs i en costos afegits a l'habitatge. El curs passat es va tancar també amb la xifra més alta d'habitatge públic gestionat per l'Ajuntament. Són un total de 25 pisos de titularitat municipal o cedits per l'Agència Catalana de l'Habitatge que es destinen a casos d'emergència i lloguer social.
Altafulla ha posat en marxa una nova campanya per regularitzar el cens d'animals de companyia al municipi. Sota el lema "M'estimes, doncs, xic", des del consistori es vol actualitzar la xifra d'animals censats, que ara mateix arriba als 562. Es tracta d'una xifra irreal, molt per sobre dels animals que hi ha ara mateix a Altafulla, ja que des de la policia local remarquen que hi ha molts propietaris que no donen de baixa els seus gossos, gats o altres animals un cop aquests moren. Recorden que, segons l'ordenança municipal, és obligatori el cens dels animals i dur-los identificats sota sanció d'un mínim de 900 euros i que aquesta acció facilita poder-los trobar en cas de fugida, un fet que s'accentua ara, sobretot, que arriba l'època d'estiu. Ara vindrà una època, a l'època d'estiu, en què tindrem un increment de visitants que vindran amb els seus animals de companyia, i el fet que tinguin els animats amb el registre de la Generalitat ens facilitarà molt en cas que aquests animals es puguin extraviar o perdre's. La policia local d'Altafulla compta amb els mitjans per a poder identificar aquests animals i trucar als seus propietaris perquè vinguin a recollir-los. Els sindicats beneeixen l'arribada de la planta de components de bateries a Mont-roig del Camp, una inversió xifrada, recordem, en 600 milions d'euros i que ha de crear mig miler de llocs de feina. UGT i Comissions Obreres veuen en l'aposta d'Ilgin una oportunitat per diversificar l'economia del territori, sobretot perquè la indústria s'adapti als nous temps. La creació de 500 llocs de treball a les comarques de Tarragona no és un anunci que es doni cada dia. Els sindicats aplaudeixen l'arribada de l'empresa sud-coreana a Mont-roig del Camp, i més per l'activitat industrial que proposa. Els components per bateria són una aposta de futur, i això, per un costat, és bo per la mà d'obra. Pel que sembla, si seran un lloc de treball de valor afegit i de qualitat, com el qual vol dir que molta contractació d'aquesta, que necessitarà d'uns coneixements i sobretot necessitarà d'uns nivells de formació bastant potents, doncs se quedaran aquí al territori i no marxaran de la demarcació. L'altra lectura positiva que se'n fa és el punt d'inflexió que pot suposar per la indústria. Podria generar altres activitats al seu voltant i sobretot obre un nou camí per al sector de l'automòbil, que s'enfronta a la gran transformació pel vehicle elèctric. Estem en un procés primordial, important, ara mateix és un punt d'inflexió per al tema de la indústria. És una oportunitat que tenim dels fons europeus per desenvolupar la indústria, però si no ho fem bé, correm un perill. De l'anunci i els fets passaran com a mínim un parell d'anys perquè la fàbrica entri en funcionament. Haurem de veure que sigui realment el que s'està explicant, que sigui realment que aquesta empresa creï 500 llocs de treball. Hem de veure que per les notícies que tenim és una empresa que a nivell mundial té 1.100 llocs de treball, o sigui, que aquí faci 500, això l'haurem de veure que sigui realment així. I l'altre interrogant seran les condicions contractuals que oferirà l'empresa. En qualsevol cas, l'aposta d'Ilgin és important. Ara bé, els sindicats adverteixen que una flor no fa estiu i que cal seguir remant en la reindustrialització del país. L'entorn ha de ser propici per transformar les activitats i atraure noves inversions. I necessitem, bàsicament, que la Generalitat ens doti de molts recursos, sobretot a la formació professional de grau mig i grau superior, i també a les universitats per poder adaptar les demandes de les noves ofertes de treball que hi haurà dins de la demarcació. Més enllà d'això, tothom coincideix en la importància de diversificar l'economia del territori, més enllà del turisme, un objectiu que pot apropar la implantació de la companyia sud-coreana. L'Associació de les Empreses Químiques, la EQT, té nou president. És el director de Dau Tarragona, Ignasi Canyagueral, que pren el relleu de Rubén Folgado, qui ha estat al capdavant de l'entitat els darrers 2 anys i mig. Ignasi Canyagueral assumeix la presidència de l'EQT motivat i compromès. Els pròxims 3 anys estarà al capdavant de l'associació que representa la majoria d'empreses químiques del territori. El director de Dau Tarragona era fins ara vicepresident de l'associació i des d'aquest dimarts pren el relleu de Rubén Folgado, que ha presidit l'EQT els 2 darrers anys i mig. El darrer ha estat un mandat complicat per l'accident a Ecoxe, la pandèmia, l'escalada de preus i, a títol personal, cal sumar-hi la investigació per possible estafa amb els contractes de subministrament elèctric. Tot i això, sobre la taula s'ha marcat cap a on ha de caminar la indústria química els pròxims anys i el nou president assumeix les funcions en un període clau per desplegar el pla estratègic, un full de ruta amb 2 màximes. Seguretat és la primera prioritat de totes les empreses.
La sostenibilitat, estem en un moment clau de canvi, de transició energètica, de circularitat. Totes estem compromeses amb això. Per tant, seguretat i sostenibilitat és la primera. Impacte al medi ambient va dins de sostenibilitat. Després hi ha la competitivitat. El futur, nosaltres volem seguir treballant al territori i volem ser competitius. Per tant, competitivitat amb innovació és clau. I després volem jugar un paper clau al territori. Això s'haurà de combinar amb un repte de present, com són els elevats costos de l'energia. El preu de l'energia ens afecta a tots, ens treu competitivitat i haurem de veure com impacta la demanda també, no? I estem treballant per mitigar l'impacte a les empreses, no? Els directors de Repsol i BASF a Tarragona ocuparan les vicepresidències de l'ACT en la nova etapa. Més qüestions econòmiques. Una vintena de funcionaris de l'Ajuntament de Tarragona s'han concentrat davant del despatx del regidor de Recursos Humans per reclamar un reglament de teletreball. Des d'aquest dilluns, tots els treballadors que fins ara gaudien d'aquest model han tornat a la presencialitat. Segons els sindicats, aquesta implementació suposaria una millor conciliació de la vida personal i familiar i contribuiria al desenvolupament sostenible. Demanen que el teletreball vagi més enllà d'una mesura presa per la pandèmia, tal i com s'ha fet en altres ajuntaments i administracions de la zona. Més de 3.000 persones han visitat el remodelat Celler de Vilaseca des que va obrir portes a principis d'abril. Ha estat un mes i mig en què els veïns i veïnes han conegut de primera mà l'actuació de reforma a l'edifici noucentista, transformat ara com a espai cultural i museístic mitjançant fons propis i també d'europeus, amb un pressupost de 8 milions d'euros. El programa de TAC12 de Saló de Plens també va endinsar-se pels racons d'un celler que conserva l'essència del segle passat i que, construït el 1920, ofereix ara més de 3.000 metres quadrats d'oci i divulgació d'una de les catedrals del vi del Camp de Tarragona. I al Museu Comarcal de la Conca de Barberà s'hi pot veure des d'aquesta setmana una Mare de Déu del Mestre del Tallat. D'aquest artista, que va treballar a la Conca de Barberà a finals del segle XV i principis del XVI, no se'n coneix el nom, però sí diverses obres repartides per la comarca. Se li atribueixen obres a Poblet, Solivella o a Savallà del Comtat, així com d'altres repartides per tot Catalunya. De pedra, sorrenc i de 200 quilos, formava part d'una col·lecció privada del Camp de Tarragona i en sortia subhasta ha tingut un cost de 8.000 euros. Creada amb una proveta, és a dir, tot bastant recreant aquelles feines que feien antigament els historiadors de l'art, de crear una personalitat artística per agrupar un seguit d'obres. I per què li diem del Tallat i no de Solivella, de Savallà o de Poblet? Perquè el Tallat és on té la major producció artística. Moment ja per fer una breu pausa. De seguida tornem amb el repàs informatiu de la jornada. Els esports, el CBT comptarà un any més amb Berni Álvarez com a primer entrenador de l'equip d'EVA. És un càrrec que ocupa des del 2010, just des que es va retirar com a jugador. L'entrenador tarragoní considera que l'actual projecte, que es basa en diversos joves valors de la casa, pot evolucionar durant el curs vinent. També descobrirem la imatge de les festes de Sant Joan de Valls d'enguany. És obra de Marina Barberà i inclou referències a les dues colles castelleres de la ciutat i també alguns elements del seguici popular. En tornar de la pausa, descobrim quins. No es moguin, ara mateix tornem. Tretzena temporada de continuïtat a la banqueta del CBT amb la renovació de Berni Álvarez, màxim responsable des del 2010, augura pocs canvis aquest estiu per reforçar l'aposta pel grup actual i on destaquen els joves que han rendit de manera notable aquest curs. No caldrà suportar els llargs estius basquetbolístics per resoldre la incògnita de Berni Álvarez. L'oficialitat de la seva permanència al CBT es produeix quan queden 4 mesos per l'arribada dels primers duels de la 22-23.
I ja gairebé costa no equivocar-nos quan comptabilitzem cursos amb l'històric exjugador a la banqueta. Aquest serà el 13è perquè va assumir el càrrec just després de retirar-se de les pistes, el 2010. Entre l'Eport, Le Plata i Eva, poques vegades ha tingut tan clara la seva decisió com ara. Està gaudint com si es tractés del dia 1. I em vaig comprometre que si tot anava bé, doncs que com a mínim estaria 2 anys, no? La meva idea era estar aquests 2 anys de formació, sobretot amb els joves, i intentar acompanyar-los per tornar a crear un projecte bo, i aquesta era la idea des del principi i fins al final de temporada. A final de temporada, com vam parlar 3 converses amb el Jacint i l'Aleix, doncs en principi cap problema, les úniques condicions que jo he ficat és poder fer una bona post-temporada. Orgullós de l'evolució dels joves, d'un Eva que va jugar al play-off previ a la fase d'ascens a plata, no descarta ningú i tampoc nega que els petits moviments seran inevitables. Això significa, però, que el gruix de l'actual CBT pot acompanyar-lo la temporada que ve al Serrallo i amb l'ambició de millorar els darrers bons resultats. Amb Erni renovat, les dues patates calentes que cal solucionar són les de Ferran Torres i David Fernández. Reincorporats amb l'Eva, arrencada, tindran les portes obertes per continuar-hi. I aquesta és la gran necessitat del CBT, que la coherència del projecte funcioni millor o pitjor, no caigui. A mi m'agradaria que continuessin, la veritat és que he parlat amb els dos, i a mi m'agradaria que continués la base d'aquest equip en majoria, no? Reforçar-lo una miqueta, si ho pogués ser, per intentar lluitar per estar dalt, que era algo que no esperàvem l'any passat, però crec que hem de donar aquest passet per intentar des del principi tornar a jugar al play-off. Arribarà un reforç o dos i crec que la majoria de la plantilla serà la de l'any passat. Que l'equip que comenci la pretemporada o l'equip que comenci la competició sigui l'equip que l'acabi, no? Les sessions d'entrenament no s'han aturat a Tarragona i a les ordres del mateix Berni, que permet que alguns dels efectius blaus s'allarguin al to físic abans de la inevitable aturada estival. Queda aproximadament un mes i Valls escalfa motors per una nova festa major. Se celebrarà del dilluns 20 de juny al dissabte 25. Encara es treballa en la programació dels actes, però de moment ja s'ha descobert el cartell anunciador i la seva imatge gràfica. L'ha dissenyat Marina Barberà i representa espais emblemàtics on es viu la festa major. També hi tenen protagonisme tots els elements que formen el seguici festiu de la ciutat, incloent les noves incorporacions d'enguany, com el Ball de Cavallets o el de Pastorets. Vol representar un espai festiu comú per a tots els ballencs, coincidint amb el retorn de la festa sense restriccions. Aquest any s'ha recollit tots els elements com una manera també de visualitzar que la festa torna al poble i que tot el poble té ganes de celebrar la festa amb normalitat com abans de la pandèmia. Continuem encara a la capital de l'Alt Camp perquè el Museu de Valls amplia la col·lecció de peces del pintor ballenc Francesc Galofre i Uller amb la incorporació d'un nou quadre. La peça es va adquirir l'any passat i ha estat restaurada per David Silvestre amb un treball que ha permès treure capes externes afegides a la pintura i descobrir l'oli original. Es tracta del retrat d'un àrab i es pot datar a finals del segle XIX. La peça s'exposarà en la mostra dedicada al pintor que el Museu de Valls està preparant per recordar la seva figura en el 80è aniversari de la seva mort. El museu conté una de les col·leccions més senceres o la més sencera d'obres del Galofre Uller. Aquesta peça ens aporta una època, un moment, diguem-ne, en què ell va fer obra de temàtica orientalista, que no teníem representada en la col·lecció i, per tant, ens cobreix un buit dintre de la seva trajectòria que, al fons, el museu no hi era. I avui acabem amb música, música que associem als castells, i és que Tarragona ha estat la seu de les jornades musicals de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya, una trobada que vol tecnificar les gralles i timbals de les colles del país. El món casteller agafa embranzida en aquest inici de temporada i també ho fan les seves gralles i timbals. Mig centenar de músics vinguts de colles d'arreu del país es van trobar aquest cap de setmana a Tarragona amb motiu de les jornades musicals organitzades per la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. Les aules de l'Escola Municipal de Música de Tarragona van acollir la primera edició presencial d'aquest esdeveniment, que vol oferir eines als grallers i timbalers per tecnificar-se
i millorar la seva pràctica. Les classes de nivells inicials i avançats es van complementar amb les taules rodones, tot plegat en un context de recuperació postpandèmica. De la mateixa manera que les colles no arrosseguen tantes camises al local i a plaça com abans de la pandèmia, també està costant recuperar el gruix de músics. Igual que ha costat tornar a portar els castellers al local d'assaig, doncs està costant que les gralles i els timbals tornin també a tocar. És com qualsevol casteller més. Un casteller, quan arriba al tronc, quan arriba a pinya, doncs no té l'entrenament que tenia abans de la pandèmia, doncs en les gralles i timbals és també el mateix. Han de tornar a agafar aquest ritme i a tornar a agafar la dinàmica d'assaig i de tocar a plaça. Les jornades musicals són una de les apostes formatives que la coordinadora ha activat els darrers anys. Juntament amb les de gestió, prevenció de lesions i equitat, l'entitat aglutinadora castellera organitza 4 jornades a l'any. Doncs al ritme de timbals i gralles arribem al final del Notícies 12. Gràcies un dia més per la seva atenció i la seva confiança. Ens retrobem demà a l'hora de sempre. Que vagi molt i molt bé. Adéu-siau.